Quan arribes morta a casa, el sopar no és un plat, és un rescat d'emergència. Encetem 5 claus per menjar sa per posar ordre al plat sense dietes impossibles. Ves a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp i escriu plats per rebre la guia amb les 5 claus perquè els teus plats t'omplin de debò. Si cada dia canvies d'estratègia, el cos es perd. Un dia només pa, un altre només amanida, un altre sopar improvisat i la gana no descansa mai. Pensa en el teu plat com un mapa amb 5 peces: base que dona energia, proteïna que sacia, verdura que omple, greix saludable i ritme tranquil per menjar-ho. Quan falta alguna peça, el cos demana alguna cosa més després. Per exemple, acabes picant dolç després de sopar, et lleves pesada i amb gana estranya o tens la sensació que mai ho fas bé. En parlarem durant els propers dies. Mentrestant, ves a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp i escriu plats per rebre la guia per menjar sa i començar pels canvis més fàcils.